Amics i amigues, en estos dies, quan fa 75 anys que els franquistes van prendre València i sembraren el terror i exerciren una repressió brutal que va portar a milers i milers de persones i demòcrates a la mort i a la misèria, així ens trobem per honrar els nostres morts en un homenatge que és una mostra de la decidida voluntat que tenim de saber la veritat, de que es faça justícia i d'aconseguir la reparació de totes i cadascuna de les víctimes de la repressió franquista, dels milers i milers de persones que lluitaren pel progrés i per la llibertat. Haver arribat a aquest acte té una història, celebrar els 100 anys de Julio Tomás Colina i dedicar aquest acte als milers i milers de republicans i republicanes que van ser afusellats per la barbàrie franquista. En especial als 11 pobletans que tenim inscrits en la nostra bandera. Tots ells per haver estat honrats, per haver defensat les llibertats, el bé comú, la cultura, perquè ells i els que vindrien després visquérem en un món més igualitari. Volíem que quedara un record permanent del que mai hauria d'haver succeït i perquè, coneixent el passat, puguem lluitar perquè aquella barbàrie no torni a succeir, ni en el present ni en el futur. Els nostres familiars han estat en silenci molts anys, però el nostre silenci no era per oblidar. Era políticament correcte callar i ho vam fer. S'havia de facilitar la transició i no era políticament correcte que furgaren en les ferides, precisament en les nostres. A hores d'ara continuen obertes. Molta reconciliació, però sempre ens ha tocat callar. La llei per la que es reconeixen i amplien drets i s'estableixen mesures en favor dels que van patir persecució o violència durant la Guerra Civil i la dictadura, més coneguda com la Llei de Memòria Històrica. És una llei espanyola, aprovada pel Congrés dels Diputats el 31 d'octubre de 2007. Partint del text del projecte de llei prèviament aprovat pel Consell de Ministres el dia 28 de juliol del 2006, durant el mandat de José Luis Rodríguez Zapatero com a president del govern. El Partit Popular i diversos mitjans de comunicació de caràcter conservador van criticar les iniciatives per a aquesta llei, alegant que obrien velles ferides i s'atreveixen a declarar textualment: los familiares de víctimas del franquismo se acuerdan de desenterrar a su padre cuando hay subvenciones. Declaracions realitzades aquesta mateixa setmana per el senyor Rafael Hernando. El PP no té pressa de complir la memòria històrica i sols es tracta del que volem, d'exercir com a dret humà de que cadascú puga soterrar als seus familiars on vulga. La llei ha d'aplicar-se a tots per igual, ja que ens diuen que és un dels pilars fonamentals de l'estat democràtic. Per això no demanem venjança, demanem justícia per a les víctimes. El que ara fem ací és un acte d'amor, un desig i un deure que ens imposem a nosaltres mateixos, no solament com a familiars, sinó també convençuts de la nostra obligació com a ciutadans. Nosaltres, com vosaltres, sempre hem sabut la veritat, que eren unes bones persones, que és el més gran que es pot ser en esta vida, que eren persones d'honor i eren ciutadans demòcrates. Per això som ací, compartint amb tots vosaltres este moment. I no desaprofitarem l'ocasió i ens agrada declarar públicament, ben fort, amb la cara molt alta, el nostre agraïment, el nostre respecte, el nostre amor pels nostres familiars i víctimes. Ells van donar la seva vida per una societat millor i més justa. I volem dir que si en aquell moment no ho van aconseguir, no estaven sols, perquè ara nosaltres som ací. Ocupem el seu lloc
Volem dir que no ho vam perdre tot. Nosaltres en som la prova viva. Volem dir que no van lluitar debades, perquè nosaltres som ací. Nosaltres som i serem la memòria del futur. I ja per acabar la meva xicoteta intervenció, si em permetiu, tinc un nomenament molt especial per a José Navarro Dací, un dels 11 fusellats i soterrat a una fossa comú a Paterne i veí de la Pobla Llarga. Gràcies, tio, per defendre la democràcia. Gràcies i bona vesprada a tots.